Segons l'Agència Catalana de Residus, un català llença 35 quilos d'aliments cada any de mitjana, un terç dels aliments produïts. Això suposa un impacte social, mediambiental i econòmic molt gran. Enguany s'ha celebrat la 9a edició de la GastroRecap, una iniciativa que va néixer de la mà de la cuinera Ada Parellada i que aquest 2024 impulsa el Departament d'Agricultura. Més de 50 restaurants catalans, 4 osonencs, han elaborat plats amb aliments recuperats, és a dir, menjar que està en perfectes condicions, però que ha estat descartat per motius comercials. Així doncs, la iniciativa pretén demostrar que amb aliments recuperats es poden fer propostes gastronòmiques potents, com la que van fer ahir al vespre al Via Restaurant de Vic. Farem una parmentia de patata amb una mica de crema de carbassa i un ou a baixa temperatura. I de segon? El que em porta el peix, doncs m'ha portat coses de peix, m'ha portat uns filets de lluç, m'ha portat una gamba llagostinera, una carn de musclo, i hem decidit fer una fideuà. I de postres? Ens han portat uns plàtans molt madurs, i bueno, que ja ho sabeu, doncs amb els plàtans molt madurs els hem fet amb una mica de canyella, i farem unes com un tipus de samosa, i una miqueta de iogurt, que també estava a punt de caducar. En Nico va preparar ahir aquesta taula imperial per a 40 comensals. Al menjador del costat n'hi havia 20 més. Un cop acabat el sopar, tots coincidien amb la mateixa valoració. La veritat és que ha estat molt bé, perquè amb tots els productes que ells han disposat, doncs molt bé. Bueno, jo no m'ho crec, que sigui menjar que s'hagués llançat, perquè era com menjar al restaurant de primera, vull dir, molt bo. Tot ho ha trobat excel·lent. Menjar fabulós, molt bé, extraordinari, tot. Molt bé, un 10. Un menú excel·lent pel preu de 15 euros i que serveix per demostrar tot el que es pot fer amb els aliments que sovint malbaratem.